Amb motiu de la celebració del Dia Internacional dels Arxius, volem proposar-vos una activitat per fer en família. Es tracta de posar en ordre els vostres records, des de les fotografies en color sèpia dels besavis fins als últims vídeos creats i editats pels més joves de la casa. Arxivar imatges no sols consisteix a guardar-les en un àlbum, una caixa o un dispositiu d'emmagatzematge. També inclou preparar els documents perquè en qualsevol moment, per molts anys que passin, qualsevol pugui gaudir-ne revivint històries o coneixent el passat. Per organitzar el vostre propi arxiu, heu de tenir clara la distinció entre la gestió dels continguts i la gestió dels suports. Pel que respecta a la gestió dels continguts, les fotografies i els vídeos només ens conten una part del que mostren. Per això és necessari recórrer als vostres records per poder relatar i reviure la història completa. El primer pas és identificar i seleccionar les fotografies o els vídeos que volem conservar. Parlem de centenars, milers de fotografies i vídeos que hem anat acumulant durant els últims anys i que requereixen l'aplicació de certs criteris d'arxiu. Només heu de seleccionar els documents que considereu realment valuosos i eliminar els que no aportin informació nova i rellevant. El segon pas és la descripció i la classificació. Creareu un instrument per registrar les imatges, afegint les dades per dotar-les de context, un títol, la data, noms de persones, llocs, anècdotes, etc. I establireu uns criteris de classificació, reportatges, temes, anys, etc. Quant a la gestió dels suports, és molt important prestar especial atenció a la seva conservació per no perdre els documents, perquè cada tipus de material té uns punts febles que cal tenir en compte. Per garantir la conservació, heu de resoldre dos tipus fonamentals de problemes. El primer és el possible deteriorament dels materials a causa del pas del temps o d'unes condicions de conservació inadequades. El segon és l'alt ritme d'obsolescència tecnològica que afecta els sistemes de creació, reproducció i emmagatzematge de documents, que n'impedeix la visualització passat un temps. Pel que fa als materials de suport de documents, el paper és un dels que han demostrat una durada més gran. En general, el material fotogràfic és susceptible de suportar molts anys d'arxiu. A partir de la dècada dels 90 del segle passat, els suports magnètics, disquet, CD, DVD, etc., porten nous problemes, com l'obsolescència programada, la falta de sistemes de reproducció i l'abandonament de formats amb el pas dels anys. En funció de la naturalesa i la qualitat dels suports, del seu estat de conservació i de la previsió de vida útil, heu de considerar quina és l'estratègia més adequada per garantir la preservació dels vostres documents. Per als suports físics, com el paper o els negatius, cal considerar les mesures de conservació que siguin més eficaces per a la seva perdurabilitat. Per exemple, és desitjable que no estiguin en contacte directe amb materials plàstics o metàl·lics, sinó embolicats en papers o cartolines de pH neutre. Pel que fa a les condicions ambientals, el més important és no sotmetre les nostres fotografies en paper, els negatius, les diapositives o les pel·lícules a canvis bruscos de temperatura i humitat i evitar, en la mesura que sigui possible, que estiguin sotmesos a valors alts de qualsevol d'aquests dos paràmetres. Si parlem de documents que es troben en mal estat de conservació o veiem que està en perill la capacitat de reproduir les imatges a mitjà termini, l'aconsellable és dur a terme un procés de digitalització o realitzar una migració a altres formats i suports més robustos. Finalment, resulta de vital importància portar un control exhaustiu de l'evolució dels formats que estem emprant actualment, per evitar que, quan desapareguin, els nostres documents d'imatge es vegin sotmesos a una nova obsolescència i es trenqui la cadena de conservació. Assumida la fragilitat de la preservació dels documents per la dinàmica de canvi continu en els sistemes d'arxiu i sense saber quins seran els mitjans dels quals disposarem en el futur, el mercat ens ofereix com a solució fer-se càrrec de l'emmagatzematge i la seguretat dels nostres documents. Això significa que el suport de les nostres fotografies i vídeos ha deixat de ser nostre i, per tant, ja no tenim un control complet sobre ells. En aquest nou context, hem d'explorar les opcions disponibles i decidir quina és la més adequada a les nostres necessitats. Teniu a la vostra disposició, a la pàgina de l'arxiu al web del Port de Barcelona, un document amb els criteris tècnics de preservació i una altra informació que també us pot resultar útil.